Occitanos, occitas. L'annado 2025 è stato particolarmente tormentado. Putin perseguís sa predació sus Ucraïna, que es pas probablement qu'una etapa de sus objectius expansionistes. Per tocar l'evangelisme l'ha usat per d'unes pacifistes, falleu pas que de caucionar la lei del mai fort, al detriment del dret internacional. E serio, de fapt, l'aligat millor de l'imperialisme rus. L'islamisme se desenvolupa partout dans le monde. L'antisemitisme se banalisa sense vergogna. L'idéologia antisemita es en passo de venir una vertadiera epidèmia social capable d'aclapar et de patar d'innocents dins una indiferència creixent. Malgrat els mitjans desplegats, Israel és pas arribat a erradicar el terrorisme palestinià i els altres moviments terroristes que volen el genocidi dels jueus del fum a la mar. L'Amèrica de Trump, que ha renunciat a sostenir Ucraïna, nos lliura una guerra econòmica. L'augmentació dels fraises de duanes ha per conseqüència de penalitzar nostres exportacions. En mai, les velleitats imperialistes del president americà menacen de facto la paz e el dret internacional. França, vieja potència colonialista, tout pareil com a Rússia, respecta tot un pas el dret dels pobles. L'autonomia de Còrsega és en espera, les reivindicacions de Kanakiyo són mespresades. Ramperam que Kanakiyo és escrita per les Nacions Unides sur la llista dels territoris a decolonitzar. Oblidem pas que la colonització de poblament és l'estratègia mai violenta per marginalitzar un poble autòcton sur son propi territori i l'espoliar a terme de sus drets elementaris. França, tot un incapable d'equilibrar sus budgets, nos conduit d'empujar 40 anys cap a un fallido previsible. D'empujar 4 decennies cap de partit hexagonal, toute sensibilitat confondida, a pas sabut contenir la creixença del deute públic, que atén el triste record de 3.500 miliards d'euros. Haurà pas escapat a ningú que el poder de compra de les famílies ne va patir. M'abstendré de parlar de la valsa ubuesca dels governs successius i del funcionament de l'ambassada, d'on força de sus membres són posats a defendre els interessos personals o ideològics al detriment dels interessos col·lectius.